esperant que arriben. Ja porten per ahí 33 minuts, 34 minuts corrent en la cursa de córrer, la 35a edició de la Volta a la Foia. Estem pràcticament l'organització i nosaltres, així no hi ha ningú. Jo volia fer un poc de rememòria també de contar un poquet és que van participar en 3 anys i és que van guanyar. Per exemple, mireu, el 2016 va guanyar Alberto González com en absolut masculí en l'atletisme Nogalte i en masculí femení va ser Maria Pilar Mahamed, de A tot trapo. Ja ens han parlat els seus companys que ens han vist que anaven a començar a córrer i que està així, igual, avui també guanya. També tenim, per exemple, en el 2014, Andrés Micó, que també l'hem vist que ha sigut el primer molt ràpid i va guanyar en el 2014 i és de Villena, de l'equip New Balance Time. I en el femení va guanyar Sara Giraldo, que és de l'independent. Nosaltres estem seguint-los, estem en el recorregut, està anant buscant els corredors també i seguint-los en ells. Anem a veure les imatges que ja pareix que estan arribant a Ibi. Efectivament, Rosana, estan arribant ja sí, a aquesta localitat, la segona de les que van a xafar en aquesta 35a edició de la Volta a la Foia. Han passat ja uns quants dels caminants, els més ràpids, el gros encara està arribant ara mateix per la quantitat de gent, portem uns minuts així pel que endevinem, que per la quantitat de gent que ha passat, això seria el gros. Han passat els primers i ja veiem per la part superior del camí vell que uneix les dues localitats d'Ibi i d'Onil, els primers corredors, de fet, també escoltem sirena d'alguna de les motos de policia, que és la que anirà obrint precisament del camí al cap de la cursa, que suposem, pel que hem vist des del primer moment de l'eixida, que serà Andrés Micó, del que parlaves ara mateix, Rosana, una de les figures de l'atletisme d'aquest tipus de curses a les nostres comarques a l'interior de la província d'Alacant. Continuem passant més vianants, com veieu, són més de 400 d'ells, també més de 400 corredors els que van a participar, estan fent-ho ja, de fet, quan porten ja, com deies, Rosana, 35 minuts, 37 concretament, en el cas dels corredors, hora i 37 minuts en el dels vianants, i ja estan visitant la primera de les localitats. Ja veiem arribar al primer dels corredors, efectivament, pel que veiem des d'ací és el propi Andrés Micó, i no atisbe a veure des d'aquesta posició. Estem justetet en la rotonda d'entrada al polígon d'aquesta localitat d'Ibi, però com veuen, els corredors van encapçalats també, tant per una moto de policia que els fa de seguretat, com també per protecció civil i per col·laboradors que van en bici per a controlar que no corregui res d'ell. Tenen en primer terme, és concretament, com dèiem, Andrés Micó, amb aquest ritme demoledor que sempre posa. I és qui va encapçalant aquesta modalitat de corredors. Mentrestant, com no, els caminants que segueixen passant, enfilen, com veuen, cap al polígon i s'iran directament travessant aquest polígon d'ací d'Ibi, que va la localitat de Castalla, que visitaran també d'ací uns minuts. I pel que veiem, pinta a què va ser de nou Andrés Micó qui s'imposa en aquesta 35 volta a la Foia, perquè ha passat ell i de moment no ha passat ningú corredor més, tampoc, que pareix que en vegem de moment, i sí que poden fer-se una idea del ritme demoledor que porta aquest atleta ja ben expert en tots aquests tipus de curses. Més caminants mentre per ací, per l'entrada d'Ibi, i nosaltres en breu anem a manejar-nos de nou per anar cap a Castalla per visitar altra de les nostres localitats, altra de les poblacions que travessa una nova edició, la que fa 35 ja d'aquesta Volta a la Foia, de neu que són, recorden, marxa popular, que són aquests que hi ha ara mateix. Pues sí, com diu Nando, Andrés Micó és ja un clàssic així en la Volta a la Foia. Sabem que va el primer i que està obrint el camí a tots els altres corredors
ell sempre posa el màxim, és veí de Villena i li encanta aquesta prova, li encanta participar en ella i, com diem, diguem que també igual estic utilitzant-la per a participar en altres maratons, en altres curses. Quan arribi, li preguntaré, perquè així estarem esperant-lo. L'organització va a tope preparant els entrepans, com diem, en tota aquesta parrilla que estan fent, estan rostint tot tipus de carn i que, bueno, suposo que quan arriben els corredors ja serà el màxim, no? Aquest premi, aquest esmorzaret tan colibenc per a rebre-los i per a poder gaudir de fer fi, haver fet aquesta 35a edició de la Volta a la Foia. Com diem, estan ja per el minut 40, és dir, que estan ja quasi, si han passat Ibi, estan de camí a Castalla, per els camins de servei, com diem, no van per carreteres principals, sinó per carreteres més minoritàries, però en camins de casetes, i que a més es fan camins molt bonics perquè ai, a aquestes casetes, a aquestes cases de camps també estan tots els veïns esperant-los i aplaudint-los per a veure-los passar. Així a Onil ja veiem també que en la mateixa pista d'atletisme no hi ha ningú, se n'han anat a tots els carrers principals, a l'Avinguda de la Constitució, a l'Avinguda de la Pau, a rebre-los també des d'aquest inici quan arriben a Onil, que ja per fi serà aquest final triomfal. Quan arriben a la pista d'atletisme, recordem, pegarem tota la volta a la pista d'atletisme d'una manera també per a fer-ho, pues, això, no? Com més especial, més diferent, i ja que és la primera volta que es fa des d'ací, des de la pista d'atletisme, i que, bueno, com diem, un gran encert haver fet la prova des d'ací, perquè dona més amplitud a tota la prova i, diguem, més seguretat des de les mesures de Covid-19 que tenien que seguir. Com diem, Nando està seguint-los. No sé per a on estarà exactament, no sé a on, en quin camí, en quin carrer està, per el Picaor, vale. Estan en el Picaor i, en fi, ahí ja vol dir-se que ja quasi tenen una tercera part de la carrera feta. Bueno, com diem, una prova molt emblemàtica, 35 anys fent-se. És una prova en la que participa moltíssima gent. Aquest any, 800, més de 800 corredors i marxants, i que, bueno, teníem moltes ganes de tornar a fer-la, perquè darrere de l'any passat que no es va poder realitzar, és diguem, pues un moment molt especial el d'avui, tornar a fer aquesta prova. Igual que va passar aquest cap de setmana, no?, que has començat a fer-se la Fira de Tots Sants, tal qual, i nosaltres hem estat allí també en directe, diguem que tornar a fer aquest tipus d'esdeveniments, tant festius com esportius i tot tipus de festa, nosaltres ahí estem, en directe, des de TVA, des de la televisió de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Falla de Castalla. No sé exactament per a on van ara mateixa, sí que m'agradaria, perquè és que estem així soles, realment no sabem molt bé com van. Ah, vale. Ja estan per el polígono d'Ibi, així que anem a veure si es podem seguir, es podem veure en directe i seguir, pues, a tots els corredors, els que van passant per ahí, i els caminants, que probablement també ja estaran arribant. Bé, continuï donant dades. Tenim moltes dades de la Volta a la Foia en la 35a edició. Tenim més dades per a explicar tot el que estan fent. Per exemple, mira, en el 2015 va guanyar Pedro Javier Casal, del Crevillent, del Club de Crevillent. Berta Borderia va guanyar en la secció femenina, en absoluta femenina, per Independent. I en 2013 va guanyar José Esteban Martínez, de Apolana, i Carmen Torregresa per la part absoluta femenina. És una prova que, com diem, s'ha fet molts anys i sí que ha sigut una prova, com diem, molt seguida per tots els clubs de tota la província d'Alacant i d'altres poblacions de la Comunitat Valenciana, però també d'altres ciutats de tota Espanya. És una prova per a preparar-se a tres curses, a tres carreres de més quilometratge,
i que, com us han comentat, és un poc especial per els canvis de desnivell que hi ha a tot el llarg del recorregut. Nosaltres des d'ací, des de la pista d'atletisme, com diem, gràcies al patrocini de l'Ajuntament d'Onil i la col·laboració del molt il·lustre Ajuntament també de Castalla, nosaltres seguim pas a pas tot el que està passant ací en directe per a mostrar-vos-ho a tots des de TVA. Molt bé. Sí. Anem ja per el camí d'Ibia Castalla. Com veieu, ja tenim el primer classificador local, a Raül, que ja està en posició, diguem que va en el lloc número en segon lloc, darrere d'Andrés Micó. I, bueno, pues això, també molt contents de que també siga un corredor local el que també estiga mostrant tot aquest esport que així a les localitats d'Onil, Castalla i Ibi mostren sempre, perquè són localitats i poblacions molt esportives. Per altra banda, com dic, també tot l'equip d'organització del Trail Running Onil, n'hi ha que donar-los l'enhorabona per... N'hi ha que donar-los l'enhorabona a tot el club de Trail Running Onil perquè estan organitzant un esmorzar que volguera que el vegereu. Tota la rostida de carn, tots els entrepans, tota la fruita tallada, tota la beguda preparada en les neveres per a rebre a tots els corredors. Portem al voltant de 48 minuts ja en marxa aquests corredors, a part de l'hora d'abans de tots els marxadors que probablement arribaran després, però que també és una satisfacció fer-se aquests 27 quilòmetres i mig caminant després d'un dia com avui, no? Com veieu, els corredors ja estan per ahí, pels camins d'entre Ibi i Castalla. I nosaltres seguint-los.
Bé, com us he comentat, així estem a l'organització preparant. Anem a publicitat.